Sota un sol abrasador i sota l'atenta mirada de la Verge de Lourdes, la gruta va acollir un dels actes més emblemàtics del pelegrinatge a l'Hospitalitat al Santuari. La missa amb els hospitalaris de Barcelona, Sant Feliu, Terrassa, Lleida i Tortosa. Els voluntaris, equipats amb protecció solar i aigua, van vetllar en tot moment pel benestar dels més necessitats en una eucaristia que va estar presidida pel bisbe de Lleida, Monsenyor Piris, i concelebrada per nombrosos capellans de totes les diòcesis, entre ells el conciliari de l'Hospitalitat, mossèn Andreu Oller. Per donar el toc festiu, el grup d'animació de joves de l'Hospitalitat de Barcelona va acompanyar la missa amb cants, guitarres i un violí. El moment clau i per a molts el més esperat va ser un cop finalitzada l'Eucaristia, quan els pelegrins van fer el pas per la gruta amb l'oportunitat de tocar aquell lloc tan significatiu del santuari, on fins i tot alguns es van arribar a emocionar. I és que, segons diu la història, va ser precisament en aquesta gruta on la Verge es va aparèixer per primer cop a Santa Bernadette.